El candidat socialista al Congrés per Tarragona, Joan Ruiz, va visitar les comarques de l'interior per trobar-se en un acte íntim amb càrrecs electes a les comarques de l'Alt Camp, Conca de Barberà, Baix Camp i Priorat. Ruiz va agrair a alcaldes i regidors de municipis d'aquestes comarques la seva tasca solitària en territoris hostils pels socialistes. Els va encoratjar també a persistir en les seves idees per convèncer i evitar que la dreta, amb el suport de Vox, accedeixi al govern espanyol. De fet, Ruiz fa d'altaveu del discurs socialista que s'empara en el bipartidisme i veu només Casado el rival a batre. Atia el temor a l'ascens de l'ultradreta i presenta Pedro Sánchez com l'única garantia per liderar un govern d'esquerres a l'Estat. Ruiz també defensa el diàleg i la negociació com a eina per superar el conflicte català, si bé adverteix que primer s'ha de reconèixer els socialistes catalans com a interlocutors. Treballarem sense defallir, ho hem de dir a tot arreu, per allò que des del 2012 diem per solucionar la confrontació que tenim a Catalunya, que és diàleg, negociació i pacte. Això sí, abans ens han de reconèixer. No pot ser que parlin en nom de Catalunya si només representen la meitat de Catalunya. També el diàleg entra en la recepta de la diputada del Parlament i regidora Valls, Rosa Maria Ibarra, anfitriona de l'acte que va celebrar-se a la seu local del PSC a Valls. Ibarra va argumentar també la importància de treballar per obtenir un bon resultat al Senat. Sabeu que moltes vegades es diu que és una cambra de representació territorial, en què tots els territoris hi estan representats. I per tant, si estan representats, i evidentment hi hauríem de donar possiblement un altre enfoc i l'hauríem de potenciar com a cambra de representació territorial, si estan representats, l'important en aquest Senat és que hi hagi diàleg. Ibarra va assegurar també que tot i les dificultats amb què es topen els socialistes a les comarques de l'interior de signe independentista, també coincideixen amb molta gent al carrer que els anima a seguir treballant en la línia com estan fent.